operadors privats hauran d'acatar qui desplega tot el tema de fibra òptica de la Generalitat. Ja ens han dit que un cop nosaltres haguem construït les vorades de formigó al Tritu, això vol dir que algú decideixi passar-hi, sinó que serà el mateix CTT qui ja farà l'explodament. Venim aquí des de la Diputació de Barcelona a presentar un dels objectius de pla de mandat. De fet, el pla de mandat, com moltes administracions locals, és l'estratègia que volem adoptar pels 4 anys de mandat. No? Per això nosaltres anomenem pla de mandat. El pla de mandat de la Diputació té 10 objectius. Un d'ells és el desplegament de la fibra òptica a tota la demarcació de Barcelona, vol dir a totes les comarques de demarcació, i vol dir al Bages i al Moianès també. Per què? Perquè de la mateixa manera que a inicis del segle XX un president de la Mancomunitat de Diputacions de Catalunya, que es deia Prat de la Riba, va fer el desplegament de la xarxa de carreteres perquè cap carretera no quedés, cap municipi no quedés connectat amb la capital i amb els capitals de comarca i amb Barcelona, avui en dia no podem concebre un país i un territori sense que estigui intercomunicat mitjançant la banda ampla, mitjançant la fibra òptica. D'aquí veu importància de que nosaltres creiem que és imprescindible tirar endavant aquest projecte. De fet, la Unió Europea ens marca dins els objectius de la Unió Europea que el 2020 tots els ciutadans de la Unió Europea han de disposar d'accés a la banda ampla i ens diu que el 50% de les llars de la Unió Europea han de tindre més de 100 megas. Si l'administració pública no actuem, és difícil que aquest objectiu de la Unió Europea es pugui complir, perquè moltes vegades és el mercat privat que no interessa arribar, perquè quan fan un estudi de mercat no els hi surt de compte, arribar a segons quines parts del territori, a segons quins municipis, que quan fan un estudi de mercat diuen jo per amortitzar la inversió de fer arribar la banda ampla necessitaria segles per recuperar aquesta inversió i per tant l'operador privat a vegades en ocasions no interessa. O bé, quan només hi ha un operador privat que arriba en aquell municipi, els preus són molt cars a vegades perquè té un monopoli exclusiu sobre els ciutadans o sobre empreses d'aquell municipi, sobretot de municipis petits. Nosaltres, l'administració pública, no tenim en compte el nombre d'habitants a l'hora de desplegar la fibra òptica a la banda ampla. Nosaltres tenim per objectiu que tots els ciutadans de la demarcació tinguin accés en els seus municipis a la banda ampla. De fet, el que fem a Diputació és garantir que tots els municipis de la demarcació de Barcelona tard o d'hora els hi arribi a la banda ampla, i aquest és una primera fase que estem realitzant. Aquesta és una primera fase que nosaltres estem realitzant. Primer de tot, doncs, agrair que la Diputació hagi apostat per fer arribar la fibra òptica al territori, que de fet destacar, no, aquesta optimització de recursos públics que amb la mateixa obra, doncs, a part d'arreglar els vorals de les carreteres, que per tant serà més seguretat pels usuaris, doncs, aprofitar, doncs, aquesta infraestructura, doncs, per fer arribar a fibra òptica a municipis que segurament com el propi municipi no podria fer arribar pel cost que això suposa. Per tant, en aquest cas, doncs, molt agraïts per aquesta iniciativa de la Diputació, donar importància també en aquestes possibles segones fases en el qual la col·laboració entre administracions és clau i és important. Per tant, creiem que a nivell de territori, no, i fins i tot a nivell de país, que les administracions públiques que poden fer arribar aquests serveis a la població es posin d'acord. Per tant, és una millora per la ciutadania. Per tant, doncs, també, doncs, crec que ens hem de felicitar, doncs, que hi hagi aquesta entesa en aquesta primera fase, però intentant, doncs, que amb aquestes possibles segones i terceres, doncs, aquesta col·laboració entre administracions, doncs, faci, doncs, aquesta millora de la ciutadania